Al darrer vídeo acabem de veure que en el punt P sub A el camp elèctric és 0, ja que el camp elèctric creat per la càrrega positiva té el mateix mòdul que el camp elèctric creat per la càrrega negativa, però tenen sentit contrari i, per tant, la seva suma vectorial és 0. D'acord? Aquest punt P sub A, li dic A per subapartat A, d'acord? Es troba a 2 metres de la càrrega positiva i a 1 metre de la càrrega negativa. De fet, no m'he molestat a calcular els mòduls d'aquests vectors, però si algú té curiositat ho pot calcular. El mòdul de E sub 2, que ha de ser igual, òbviament, al mòdul de E sub 1, veureu que dona 90.000 newtons per coulomb. Però bé, ocupem-nos ara de la segona part, de l'apartat B, el punt o punts on el potencial sigui nul. Recordem que el potencial elèctric es calcula d'aquesta manera. Potencial és igual a la constant de Coulomb per la càrrega dividit per la distància de la càrrega al punt que considerem, d'acord? I que el potencial elèctric és un escalar i no un vector com era el camp elèctric. Aleshores procedirem com abans, analitzarem les tres zones on podria estar aquest punt o punts, a l'esquerra de la càrrega positiva, entre les dues càrregues o a la dreta de la càrrega negativa. En la primera zona, o sigui, a l'esquerra de la càrrega positiva, veiem que no és possible que hi hagi cap punt de potencial 0. Per què? Doncs perquè el potencial serà positiu, el creat per la càrrega positiva, i el potencial creat per la càrrega negativa, aquesta és més petita i està més allunyada. Per tant, serà impossible que la suma dels dos potencials, positiu més negatiu, ens doni 0. A la segona zona, entremig de les dues càrregues, fixeu-vos que quan ens anem acostant a la càrrega positiva, va decreixent aquesta distància R i, per tant, el potencial es va fent molt positiu. I quan ens acostem a la càrrega negativa, aquesta distància va decreixent i el potencial serà molt negatiu, ja que la càrrega Q és negativa. Hi haurà un punt intermedi, posem-lo aquí, per exemple, en el qual la suma dels dos potencials, el positiu i el negatiu, serà 0. Ara anem per la tercera zona. La tercera zona seria a la dreta de la càrrega negativa i també podem trobar un altre punt, posem-lo aquí, per exemple, un altre punt en el qual la suma del potencial positiu degut a aquesta càrrega i el potencial negatiu degut a aquesta, fixeu-vos que aquesta càrrega és més petita, també es compensin i, per tant, el potencial sigui 0. Deixeu-me dir-li P sub B1 amb aquest punt i P sub B2 per apartat B, d'acord? P sub B2 amb aquest altre punt. Aleshores, aquí no tenim un sol punt, sinó que en tenim dos. Per calcular el primer, el que farem és, doncs bé, dir-li R1 a aquesta distància. Estic utilitzant les mateixes lletres que en l'apartat anterior, però crec que això no crearà cap confusió. I R2 a aquesta distància de la càrrega negativa al punt. De manera que R2 serà igual a L, aquesta llargada L d'1 metre de separació, menys R1. I el segon punt, deixeu-m'ho posar aquí sota perquè ja no em queda espai aquí sobre, el segon punt, doncs tindrem aquí R1, que serà la distància de la càrrega positiva al punt, encara queda una mica lleig això de creuar línies, doncs bé, suposo que m'ho perdonareu, i R2 serà aquesta distància, R2 serà aquesta distància de la càrrega negativa al punt, de manera que R2, diguem-li R1' i R2', o primera, per diferenciar els dos punts, P sub B1 i P sub B2, doncs R2' serà igual, en aquest cas, a R1 menys L, menys la distància que separa les dues càrregues, d'acord? Aleshores, per tant, aquí hem de fer dos càlculs i no pas un. De fet, en aquest vídeo jo em limitaré a fer el primer i deixaré a les vostres mans fer el segon. Com ho farem? Doncs per calcular el primer punt utilitzarem aquesta expressió d'aquí i direm que el potencial creat per la càrrega positiva, potencial 1, és igual a K per Q
sub 1, que és la càrrega positiva, partit per la distància R1. I el potencial sub 2 és igual a K per Q sub 2, que és negativa, dividit per la distància R2. Però ja hem dit que la distància R2 és L menys R1. Per tant, serà la constant de Coulomb per Q sub 2 partit per L menys R1. A veure, si volguéssim calcular el segon punt, o sigui, aquest, o sigui, això seria per calcular P sub B1, si volguéssim calcular P sub B2, us ho deixaré a vosaltres, només en calcularé un perquè el mètode és el mateix, faríem que B sub 1 és igual a Q sub 1 partit per R1 prima i B sub 2 és igual a K per Q sub 2 partit per R2 prima, que seria igual a K per Q sub 2 dividit per R1 menys L. R1 prima, menys L. D'acord? I d'aquesta manera calcularíem el segon punt. Jo ja dic, només calcularé el primer. D'acord? Aleshores, em poso a calcular el primer. A veure, la suma dels dos potencials, la suma escalar dels dos potencials, B1 més B2, ha de ser igual a 0, perquè això és el que ens demana l'exercici, d'acord? Aleshores, substituïm B1 per K Q sub 1 partit per R1 més K per Q sub 2, B2, per Q sub 2 partit per L menys R1. I ja veiem que podem simplificar les constants de Coulomb, perdó, ho he fet una mica abans d'hora, igual a 0, 0 la divideixo també per la constant de Coulomb i així ho puc simplificar. Aleshores, això que està aquí sumant, aquest terme, el passaré a l'altre costat restant, de manera que em queda que Q sub 1 partit per R1 és igual a menys Q sub 2 partit per L menys R2. Ai, L menys R1, perdó. Aleshores, aquesta R1 que està dividint la passo a l'altre costat multiplicant i el denominador d'aquí que el passo a l'altre costat, el numerador de l'altre costat. D'acord? De manera que em quedarà que Q sub 1 per L menys R1 és igual a menys Q sub 2 per R1. Desenvolupo aquesta expressió aplicant la propietat distributiva. Q sub 1 per L menys Q sub 1 per R1 és igual a menys Q sub 2 per R1. I ara aquest terme el passo a l'altre costat està restant, el passo a l'altre costat sumant, i aquest terme que està aquí sumant el passo a l'altre costat restant. De manera que em quedarà Q sub 2 per R1 menys Q sub 1 per R1 és igual a menys Q sub 1 per L. O sigui que teníem factor comú, Q sub 2 menys Q sub 1 per R1 és igual a menys Q sub 1 per L. Ara substitueixo, Q sub 2 és menys 10 per 10 a la menys 6, ja que són microcoulombs, menys 40 per 10 a la menys 6, 40 microcoulombs, d'acord? Multiplicat per R1, igual a menys, aquesta càrrega d'aquí és Q sub 1, que m'he deixat, crec, el subíndex, d'acord, menys 40 microcoulombs, per tant, per 10 a la menys 6, per L, però L és 1 metre, per tant, per 1, val? Fem aquesta operació, donaria menys 50 per 10 a la menys 6 R sub 1 és igual a menys 40 per 10 a la menys 6. Ara simplifiquem els 10 a la menys 6 de cada costat i aquests signes menys els transformem en signes més. O sigui, canviem el signe a cada costat de la igualtat, de forma que ens dona 50 R1 és igual a 40 i podem
simplificar per 10, la qual cosa ens dona que 5R1 és igual a 4, la qual cosa R1 és igual a 4 partit per 5, que ens dona 0,8 metres. I aquí tenim, doncs, el resultat del primer punt on el potencial és 0. O sigui, aquest punt d'aquí, PB1, és aquest, R1 igual a 0,8 metres, es troba a 0,8 metres de distància de la càrrega positiva i, lògicament, poso aquí dalt, 0,2 metres de la càrrega negativa. 0,8 més 0,2, doncs el metre que separa les dues càrregues. D'acord? Ara podríem, doncs, tranquil·lament calcular, utilitzant aquestes altres expressions d'aquí, podríem calcular aquest punt. Ja dic, no ho calcularé, però sí que us donaré la solució. R sub 1 seria igual, R sub 1' seria igual a 1,33 metres. I, lògicament, R sub 2' seria igual a 0,33 metres. D'acord? Bé, l'exercici ja està resolt, però no m'agradaria tancar-lo sense abans fer-nos adonar d'una cosa. El fet que el potencial sigui 0 no implica que el camp elèctric sigui 0. I el fet que el camp elèctric sigui 0 no implica que el potencial sigui 0. Podeu calcular-ho vosaltres mateixos. Per exemple, en aquest punt d'aquí, on el camp elèctric és 0, podeu calcular que el potencial és de més 90.000 volts. D'acord? En aquest punt on el potencial és 0, el camp elèctric no és 0, sinó que el camp elèctric així. El camp elèctric el mòdul del camp elèctric, és igual a 2.812.500 newtons per coulomb. I en aquest altre punt on el potencial és 0, el camp elèctric és... Posarem un altre color. El camp elèctric, perquè no es confongui, és igual a 607.500 newtons per coulomb. En aquest cas, el camp elèctric aquí, ja us dic que apuntaria cap aquí. I en aquest cas, el camp elèctric aquest de 2 milions apuntaria cap allà. D'acord? Això ho podeu comprovar vosaltres mateixos fent els càlculs, d'acord? Per tant, insisteixo, no perquè el potencial sigui 0 el camp elèctric ha de ser 0, ni perquè el camp elèctric sigui 0 el potencial ha de ser 0. Doncs bé, això és tot i fins al proper vídeo.